Des del Poble Nou comença La Sotana. Des del Poble Nou comença cada dilluns de 10 a 11 de la nit. Joel Díaz i Manel Vidal con una pinta horrible analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels duets. Yo no hablo. L'Enric Usó. La Sotana, el que diem va a missa. Bona nit, Barcelona, bona nit, Catalunya. Són les 11 i 2 minuts de la nit i això és La Sotana, un programa d'esports. És a dir, de futbol, és a dir, del Barça, és a dir, de Messi! I bueno, Messi. Què passa? Tinc ganes ni d'aplaudir. És a dir, de Negreira. De Negreira. El Barça acaba de guanyar 0-1 a la nova catedral amb un solitari gol de Rafinha. I la... Solitari gol m'agrada molt. Sí. Solitari gol. Tens coses de narrador clàssic, solitari, gol de Rafinha. Solitari gol. I segueix a 9 punts del Madrid, que ahir va guanyar 3-1 a l'Espanyol. Comença una setmana molt important, ja que la pròxima jornada hi ha un Barça-Madrid que pot sentenciar la Lliga a favor del club blaugrana, o el Madrid pot posar la por al cos al Barça. Vull recordar que el Barça té tota la setmana per preparar el partit, mentre que l'equip blanc haurà de jugar la tornada de les semifinals de la Champions contra el Liverpool, encara recuperant-nos del programa i del concert de Maria Escarmiento. Bueno, hiperpop. Va, hiperpop, és guapo, eh? Avui ens torna a visitar... Jo no vaig entendre res. Ja en parlarem. Avui ens torna a visitar... Un altre artista. Sí. Un altre artista. Ja sabeu que fa molts anys que aquest programa no el faig sol i que cada diumenge m'acompanyen les tres persones que ara mateix estan vivint etapes molt diferents de la seva vida. Avui el Magí i el Manel han treballat junts, el Joel ens porta l'actualitat que no està en portada i ho acabarem tot amb el nostre quiz, perquè al Joel no li agrada que digui el meu quiz, però sí que li agrada que digui la secció del Joel. Són aquelles coses que té el Joel que sovint l'abraçaries, però de tant en tant el mataries. La no roba perdem, bruta renta a casa. No perdem més temps, no, comencem. Estem a casa. Us sembla que no perdem més temps i que comencem, sí. Però abans rebem com es mereix el nostre convidat d'avui. La mamada, perquè a La Sotana sabem rebre els convidats com es mereixen. Narorero, narorero. Sotaneris! Avui ens visita a La Sotana, bueno, que tornen les històries de superació a La Sotana, perquè avui ens visita un home que ha hagut de superar moltíssimes dificultats a la vida, començant pel fet d'haver nascut a Viladecans. I ho ha fet a priori sense traficar amb drogues ni persones. És un home que ha sortit d'allà, vull dir, per la via, diguéssim, a principi legal. Legal, no? Sí. Legal. Perquè us en feu una idea, l'últim viladecanenc que va tenir èxit a la vida és Valentí Massana. El de la marxa atlètica. Literalment va haver de marxar de Viladecans caminant. I a sobre caminant com si s'estigués cagant, que és com corren aquells de la marxa atlètica. El nostre convidat d'avui, però, és un artista. Un artista amb totes les lletres, tot i que si li treus l'última lletra et queda artist, que també és artista en anglès i s'entén igual. Vull dir que en el final no calen totes les lletres. Acaba una idea, no, avui? L'home que avui ens visita té una de les propostes més innovadores i interessants del nostre panorama musical, o almenys així ho pensem nosaltres. Un home que surfeja l'equilibri entre persona i personatge i també surfeja l'equilibri entre la música satírica i la música i també surfeja l'equilibri entre l'autoparòdia i el prendre's seriosament. És una persona amb molts equilibris, com podeu veure. Es podria dir que és un trapezista de la música, en certa manera. També és un home que fa pinta que s'amaga darrere d'una màscara, la de la ironia, en aquest cas, darrere de la qual s'intueix una persona amb bon gust musical i les idees clares. És el mateix que ens passa a nosaltres, de fet, que ens disfressem de pallassos per dir les veritats amb més forma de temple que es diuen en aquesta nostra covarda, vella i ocupada terra. En aquest sentit, es podria dir que el nostre convidat d'avui i nosaltres som ànimes bessones, però tot això són suposicions, perquè ningú sap ben bé qui és l'home que s'amaga darrere d'aquesta gorra. La gent pregunta, és així o s'ho fa el nostre convidat d'avui? Avui potser ho descobrirem, o potser no, o potser ens pensem que ho descobrim, i en realitat no estem descobrint res. El que és segur és que després de molts anys generant contingut a l'internet, finalment Catalunya ha decidit fer-li al nostre convidat d'avui una mica de cas. Fa poc temps que va fer el seu primer concert, però no sembla improbable que en faci molts més. Sobretot després de passar per La Sotana, que és una màquina de rellançar carreres i convertir gent que tot just comença en milionaris, com també vam fer amb Gerard Piqué, per exemple. Per exemple. Una persona que estava en la merda i el vam rellançar, o vaia, sense anar més lluny, sí. Que va venir aquí i va acabar amb la rulot cremada. O sigui que, Jordi Ganchitos, benvingut a La Sotana, i prepara't, perquè t'està a punt de canviar la vida per sempre, i a partir de demà
És probable que follis tant i fent tantes marranades que t'acabis avorrint del sexe amb persones. La Sotana. Insisto que tenga mucha suerte, pero están en segunda. El programa preferit del teu programa preferit. Jordi Canchitos, bona nit. Jordi Canchitos. Bona nit. Com estàs? Estat bé. Bé. T'ha agradat la mamada? Bastant, sí. Bé, no? Sí. Quan és l'última fal·lació real que t'han fet? Que no sigui al metavers. Que no sigui al metavers, ni això. Quan diries? No ho sé, dos dies. Dos? Wow. Ah. Dos dies. Ah, molt bé, tio. Molt bé. No hablo de... T'ha sorprès, Joel, t'ha sorprès. No, collons. Amb gorra o sense gorra? Jo, realment. Sempre amb gorra, sempre amb gorra. Fa més temps, o tu? Sí. Sí, sí. A mi dijous, que m'ho preu... No, és... Vull dir, sí. Manel dijous? Sí. Manel Vidal, què tal? Hola. Com estàs? Tinc una mica més de veu. Sí, però no és gaire... No és garantia. Ara t'han pitjorant, des que ens hem vist. Sí, no és garantia. Joel, Díaz, queda saludat. Bueno, estic molt bé. Estic bastant tonificat últimament. És veritat, això, Sí. No, jo en Joel sempre el toco molt. Toca'm. Quan parlo tu toques molt, Manel. A mi no m'agrada que em toquin, però m'agrada molt tocar. Sí. I en Joel li he notat un canvi... Sí, estic fent entrenos. El Joel fa gràcia perquè fa... Però si tens pecho palomo, tio. Aviam, no serà mai l'home més fort del món. Jo, Coajola. El Joel fa gràcia perquè pots estar dos mesos sense fer esport i fas dues setmanes, tres ja dies i anys el més tonificat del món. Joel, cada vegada que fa alguna cosa, està reinventant un gènere. Sempre. Magí García, bona nit. S'ha cantat a segunda OE a Sant Mamés, eh? Al Barça, pel cas Negreira, no? Això va per tota la gent que parla de nuestros germanos vascos i tota aquesta puta merda de narrativa. Encara hi ha retardats mentals que s'ho creuen, això. Bueno, el meu institut estava arrebossat, com ha dit. Escolta'm, Jordi. Ara. Fem una pregunta sempre a la gent que ens visita, que és: quina relació tens amb la cocaïna? Aquí el lavabo aquest d'aquí. No. Ara no, és mentida. Bueno, és broma. No, que així us digueu. Res. Mai? Vale. No, res. Jo, cafè, cigarros, Monster. Monster per fer Monster, mixtape. Monster, eh? Bueno, Monster, pensava que era cigarros dels... Monster, que és una marca. Cigarros Monster. Monster per fer mixtapes. Cigarros per fer... Cigarros per LPs. Fer... Per fer porros. Una miqueta de rap. I... Però el Monster deu ser pitjor que la cocaïna, ja. És la cocaïna dels nens. És la co... No, és el sucre. I a mi em va bé per si fer... Si són de Badalona, la cocaïna dels nens és la cocaïna. Per fer cançons em va bé, el Monster. Per fer mixtapes improvisades em va bé. Quan parles de mixtapes, perquè jo ho puc... Li has d'explicar al Joan. És que som un programa de pel Barça. Mixtapes és com... Tu has de mirar com si fos el teu pare. És que la gent fa... Diu, és que hacemos mixtapes, fem mixtapes, no sé què, no fan mixtapes, fan discos. Mixtapes és agafar... robar la base i fer una cançó. Això és una mixtape. Aquesta és la teva definició de mixtape? La meva definició crec que és la correcta. Jo tinc com a 10 o 12 mixtapes, ja. Sí, clar. Si és robar una base i cantar sobre... Tu tens un CD. Robar bases i endavant. Robar bases. Bueno, escolta'm, parlem un moment. Ara parlarem del Jordi, perquè... Home, s'ha de parlar de Jordi Canchitos. Sí, del senyor Canchitos, que crec que és un fenomen... Mola bastant dir-li senyor Canchitos. El senyor Canchitos. Doctor Canchitos. Doctor Canchitos. Doctor. Licenciado. Quan hi va haver la polèmica dels Brico Heroes amb en Jair i en Peyu, hi havia Vicent Sánchez, llavors, director de TV3, en la planta baixa hi va entrar Peyu per telèfon, i Vicent Sánchez s'hi va referir tota l'estona com a senyor Peyu. Senyor Peyu. Amb tota la mala llet. Màximo milió. Vostè no pot dir me la xuple. Me la xuple. Escolta'm una cosa, acaba d'acabar. L'Atlètic Barça, 0-1. Sensacions, l'hem vist junts. Quines sensacions us ha deixat aquest partit? Joel, si vols... Bastant dolentes. Com sempre. Recuperàvem ja dos, en teoria, titulars, que són Lewandowski i Gavi. Lewandowski... Jo tinc dubtes. Tinc dubtes de si som nosaltres que estem espatllant Lewandowski o a aquest tio li ha passat alguna cosa. Crec que ha passat alguna cosa al Mundial. Però què collons li ha passat? Si tampoc és que va fotre... No va arribar a la final del Mundial. Vull dir, no ha passat ni a Lewandowski quarts, que va jugar 7 partits allà. No sé, 3, m'invento. No? Això és com quan arribes 9... 4 partits? Això no et condiciona la teva vida esportiva. Llavors ja no tens dubtes, no? Ja no tinc dubtes. Tu saps quan arribes 9 a una feina... Quan arribes a una feina, què penses? Ara sí. Vols agradar. Ara és aquesta feina on la gent pensarà, soc un tio responsable i tal. I als dos mesos penses, bueno, ara ja està. Ja ha convençut a tothom que soc un tio que sempre arriba a l'hora i tal, i et deixes anar. I et contagies dels altres. I et contagies dels altres. Et contagies bastant. Dius, el ritme és aquest? Doncs anem a casa. També pot ser que el nivell d'entreno que estigués acostumat a aquest home al Bayern Múnich fos un... I ara sigui un altre. I sembla sempre recuperació. Clar. Sempre sembla... Tots els entrenos són de recuperació per Lewandowski. Manel, com has vist el partit, tu? M'han donat el pitjor sopar que he pres a la meva vida, amb molta diferència. En un irlandès del Poble Nou.
vòmit de cabra, sí, embolicat amb un wrap. Amb un wrap. I en anglès l'has hagut de demanar. L'he hagut de demanar en anglès. Però, a més a més, tots hem demanat hot dog el mateix i has dit no, jo no. Bueno, jo ja, sa, ja em coneixes. Sí. A mi m'agrada arriscar. No, però massa. Jo m'agrada sorprendre. Ens ha costat car, eh, el sopar. Sí, tu ets dels que quan va al restaurant l'encerta o falles? Jo acostumo a fallar. A fallar, el Manel. No. Fa una pinta a fallar. He arribat a un punt de la meva vida que demano el que demani la persona que demana abans que jo. Jo també, mai no? Avui no ho has fet. No, avui no ho has fet. Jordi. Volia impressionar Jordi Ganchito. T'ha impressionat, el Manel? M'he impressionat amb el sopar que ha menjat, eh? Què t'ha semblat? Tu ets futbolero, però sí. Comencem per aquí. Sí, una mica, sí. Sí? Sí. Vull dir, des de petit ets futbolero? Sí, des del Dream Team. Des del... Perquè tu quina edat tens? Jo tinc 39. Hòstia! Aquest any faig 40? Ja no. Aquest any fas 40? 40, sí. Tu ets del 83. Molt bé. Sí. Molt bé, Ganchito. Com el Magí. Com jo. Exactament. Estàs felicitant per l'edat. Sí. Bueno, que... perquè ve un tio madur. Fet. M'agrada que vinguis en madura. Madurito. El Barça avui una merda. Una puta merda, aquesta, eh, temporada? No m'agrada el Barça des de Luis Enrique. El del Barça de Luis Enrique sí que tardava? Sí. Però... El tornaries a agafar, Luis Enrique? I tant. Sí, eh? Però se'n va l'Atlético. Perquè et faci les bases. Perquè em faci les bases. Li agrada Héroes del Silencio? Ah, sí? Sí. A tu t'agrada Héroes del Silencio? Sí. Ah, sí? Sempre s'ha de dir a Alemanya... A Alemanya ho posa molt. El tema irònic és complicat. A mi m'escolten sempre irònicament. Clar. Sempre. Però tu Héroes del Silencio t'agrada de veritat? Sí, de veritat. No irònicament. No irònicament. Tu com et definiries com a culer? Hòstia. Bueno... Al final, aquí no has vingut tampoc a Icat, Ganchitos. Eh? Has anat a Icat, que sí. Jo de tu, qualsevol pregunta que no sàpigues, digues Ganchitos. És com un comodín. A.K.A. Joaquín Sabina. Té coses, eh? M'agrada... Tu com ets? Com et defines com a col·le, per exemple? O sigui... Que puc dormir perfectament si perds... O sigui, perd, que ets una polla. No, m'agrada que guanyi i tal, però... Sí, vull clar. Dir... M'agrada més que perdi el Madrid. O sigui, ets més antimadridista que culer. Jo també, tio. Més o menys, sí. Sí. Llavors, ets independentista? Crec. No, aquest programa... Fort, eh? No, aquest programa... Aquesta pregunta com és, que, de cop, ara? Que... Bueno, jo sóc anarquista místic. Ah, anarquista místic. Anarquista místic. Pots definir místic. En què consisteix? No, no. Només tens els titulars, no? Sí, ja està, ja he vingut amb titulars. Com et, he preguntat com et definiries com... Anarquista místic, és increïble. He preguntat com et definiries com a col·leg, com et definiries com a músic, perquè jo ho entengui una mica. Sí, normalet. No! És la veritat? No, però Ganchitos, o sigui... O sigui, en comparació amb qui? No, però... En comparació amb Kanye West? La resposta és... Kanye West és un geni. Val, i tu ets normal. Sí, normal. En Manel vol dir alguna cosa? Que és la resposta menys Cetangana de la història. O sigui, anar a una entrevista i com a músic, com et defineixes? Normal. No! No, però què fas? Soc millor que els altres, però així està el panorama. Però què fas? Quina música fas, per entendre? La gent no ho sap. Vaig com una mena... Primera rap, per fer pachanga, rap. Una mescla. Urban, no? Chirinola en català. Rapchanga, no? Rapchanga, sí. Rapchanga li podria dir. Has fet un tema pràcticament metal, aquesta setmana. Sí, vull dir, faig el que em doni la gana. Hòstia, lliure, però, cabrón. Sí, el que vulgui. És anarquista místic, al final. No, no, el que vulgui. Però tu les cançons, per què en digui, quant tardes a fer-les? Bueno, hi ha cançons que tardo 10 minuts i altres un mes. 12. Hòstia. I quina ràbia si la de 10 minuts funciona sí, millor. Sí, normalment les merdes més grans són les que funcionen, les que fallen 5 minuts. No, els artistes, amb això crec que tots podem dir el mateix, no? Sí. Tu consideres artista? Jo sí. Tu et consideres artista? Sí, perquè busco la bellesa, busco la bellesa. Busca la fins i tot... Amb B baixa també la busco, eh? Busca, sí, busca. L'estàs atrapant. Però i la bellesa l'has trobat o no? La bellesa? Amb B alta. Bueno, la trobo amb una flor. Hi ha dos tipus de... Jo al carrer veig una flor, dic... Això és la mirada de l'artista. I te pares a oler les flores, com deia Dani Rovira. Va dir això. Dani Rovira... Ja en parlarem de Dani Rovira. Dani Rovira. Què en penses? Igual, és... Dani Rovira, no sé, està bé, no? No. T'agrada Dani Rovira o no? No, no m'agrada. No. Normalet? És que... Sí, a tot el rato et farem posicionar-te no sé molt fort, eh? Bé, bé, ja està. Ah, no saps qui és? Sí, sí, sé qui és, però... Qui és Dani Rovira? M'és igual. És aquell que tenia esclerosi? No. Càncer. El que té esclerosi és un jueu. No, el Dani Rovira va fer un paper de persona amb esclerosi en una pel·lícula. Perquè jo t'anava a dir, el que tenia esclerosi és una frase incorrecta perquè no es deixa de tenir esclerosi, no? És veritat, perquè és... O sigui, a la que deixes de tenir esclerosi, deixes de ser... En principi sí. Persona, ja. En principi sí, bueno... Vale. Pots, sisplau, salvar-nos? No, vale. Sí, recullo. Puja una mica la música, l'eix, perquè en aquests moments s'han de salvar música, tio. Jordi, jo aniré fent... Si teniu preguntes pel Jordi, el Jordi bueno, tinc tantes. Feu el que vulgueu. Tu quin esports practicaves de petit? Bàsquet.
Tu eres basquetbolista? M'ha dit que havia jugat contra Marc Gasol. Com? Com? He jugat contra Marc Gasol, sí, sí. Però, creus que... I Víctor Sala. M'hauria tant que Marc Gasol se'n recordés. Se'n recordés? Perquè potser jugava amb aquesta, amb aquesta gorra, ja. Té memòria d'elefant, Marc Gasol, vull dir que és possible. Et diuen Jordi, Jordi Ganchito per als ganxos? Ah, què feies? Per les Skyhook? No. I on jugaves de, dir, per jugar contra el Marc Gasol? Devia jugar al Barça, bueno, el Marc Gasol, no? Sí, el Barça va venir a jugar, bueno, ell era com 2 anys més petit, per això va igualar la cosa, igualment vam perdre. I amb quin equip jugaves, tu? A Viladecans, el Sant Gabriel. Sant Gabriel és un club important en categories inferiors de bàsquet. No? Sí, no, bastant bé, sí. I tu què feies de base, no? No, Ale. Què me deixes, tu? Què me deixes? Però quina mena d'Ale? Quina mena d'Ale? Res, no, el... Un 3&D, era 3&D. No, jo agafava i xupon, no? De tirar, xupon. Està. Però jo conec, per conèixer-te una miqueta millor, eh? Els teus ídols futbolístics, quins han sigut? És una molt bona pregunta. Laudrup. Laudrup? Hòstia, gust, jo soc del Dream Team, al final, de petit. Sí, home, però és molt petit, eh? Perquè ets, no, bueno, la mateixa no edat. No tant. 7 o 8 anys. Sí, però la xaca. Amb... 9, la Champions amb 9. El del Dream Team t'agafa amb 9 o 10 anys, sí, no? Kuman. Bueno, Laudrup, Koeman i sí, Stoikov, més clar. Cap aquí, vull dir, pots tenir ídols de més cap aquí. Pedri. Ai, no, Pedri, com es Pedro. Diu? Sí, Pedri, Pedri o Pedro? Pedri. Ah, Pedri. No, espera. Pedri. Pedro. Pedrito. Pedrito. Pedrito? Sí. Pedrito. A mi m'agradava molt, por favor. Pedrito. Lleno, por favor. Tu, Magí, quins són els teus ídols futbolístics, si diguessin, els teus ídols? Per definir com a persona... Jo crec que defineix bastant una persona els seus ídols futbolístics. Koeman, perquè va aconseguir superar la discapacitat de que li freguessin les cuixes i va aconseguir ser un defensa titular. I t'hauria de dir... Crec que el més semblant a un déu per mi ha sigut Sergio Busquets. Sergio Busquets, eh? Tu amb el teu ídol... Koeman i Sergio Busquets. Tu, Joel, quin seria? No agafis algú que marqui gols, eh? No, tu. Va, Joel! En fi... Estic tan segur que diràs algú que no marca gols. Immediatament després de dir això. El primer ídol que jo em forro carpetes és Romario. Rei del gol. Romario. Romario també, és veritat. I després hi ha... Messi ha sepultat tots els ídols. No, clar, Messi és una altra categoria. Entre mig de Romario i Messi, cap? A Patrick Kluivert, per exemple, era... Ah, mira, jo també. Patrick Kluivert, en Waku Kanu. Jo vaig tenir una època que m'agradava molt el que era el davanter alt que jugava d'esquerra. Perquè pensaves, jo sóc igual. Jo sóc ell. T'agradava Flo? No, Toreandre no m'agradava. No t'agradava? Toreandre no. Bergkamp també va ser molt ídol. No estem parlant que t'agradessin els gegants, rotllo John Cariu i aquestes merdes. No. Canuté, per exemple. Canuté. Kluivert, en Waku Kanu i Canuté serien tres exemples del davanter que m'agrada. De molt petit, Koeman, tot i que no sabia jo de què jo va venir Koeman, i el meu primer ídol seriós és Ivan de la Peña. És veritat, tu ets molt fan d'Ivan de la Peña. Molt fan d'Ivan de la Peña, llavors més endavant, quan va arribar Ronaldinho, em va canviar la vida, al Barça. A tu Ronaldinho canvia la vida. A mi Ronaldinho em va canviar la vida, i després, molts anys, m'agradava, el que m'agradava més era Xavi. Xavi. I tu, Andreu, també ens interessa. És que jo tinc una gata, és que és la meva gata. No, hosti, que fora és la Coco. D'on has tingut aquesta samarreta? De l'Amazon. Però pot ser de Platja d'Aro, aquesta samarreta, eh? Aquesta samarreta fa és suar, molt eh? més... És la millor samarreta que... Està guapa, tio. Fa suar, aquesta samarreta, eh? És Vaporwave, això, no? Que dius Vaporwave. T'has d'acostar el micròfon, perquè si no... Al Buenafuente vaig portar aquesta samarreta. Has anat al Buenafuente, Ganchito? Sí, allò, com es deia, el... Leitmotiv. Et van tirar vif, de fet, no? Has de Buenafuente? Sí, no ho sé. No van dir-lo de... O sigui, és un dubte que tinc i ara potser faré el ridícul. Sí, perquè... El Twitter real de... Sí. Milers de persones se manifesten per pedir que don Jordi Ganchito es deixi el rap. Sí, perquè ja saps, els guionistes fan allà la gracieta. Però això et va ofendre? No, al moment no, després ja vaig dir això, dius, no tenen programa, jo sí, jo tinc un programa. No, és broma. No. Escolta, és que anem, podem... Aleix, és que avui tenim l'Aleix, que, hòstia, que avui no tenim l'Enric, tenim l'Aleix. Aleix és una bèstia, a part de l'Aleix. És una bèstia. T'imagines que funciona millor l'Aleix que l'Enric? No, bueno, sí, bueno, no sé, que és igual, però vull dir, podem tirar un moment el vídeo perquè la gent entengui una miqueta qui és Jordi Ganchito, un tall de la cançó. Escoltem-lo. Què és? Ah. Gangsta aquí, eh? Mira, tenim el vídeo, també. Mira. Hola, sóc Jordi Ganchitos. Què tal? La teva música em recorda José Manuel Pinto. Ets el peu d'espitar-te trepitjat pel Risto. Te la faig com a l'Alan Iverson, me'n vaig al bingo. No entenc les teves barres, em recorden el Pingu. Em sua tota la pinga que tu tinguis un pitbull o que visquis amb els papis avinguda Pearson. Me la pela si ets un loco, un macarra o un pijo. Que tens col·legues xungos, doncs et felicito. Això són barres de veritat, com a mossèn Cinto. A la maqueta d'Estopa, automòbiles Conchita i Santa Coloma. Soc l'Albert Solà, germà, jo sóc el King. Clàssic com el 2-6 i el Philip Grimm.
ull per ull i dent per dent. Adrià Puntí. No sabeu què surt. Tots els referents són perfectes. Són correctes tots. Aiam, són correctes. Aiam, què us sembla dels referents? Anem pels referents. Els referents són... La Catalunya que volem. És perfecte. Tenim José Manuel Pinto, per començar. Allen Iverson. Allen Iverson. Risto Stoikov. Sí. No, Risto Mejide, em sembla que era. No, la trapitxo. La trapitxada del Risto. Ara, l'Urizar. Vale. Llavors tenim Adrià Puntí, que evidentment farem drets. Aquí ens aturarem. Llavors tenim el 2-6, tenim el Fili Prim. Pingu. Això és molt antic, tenim, però sí. Segurament ho... I tenim el Pingu. Anem per parts. El 2-6 és el millor que has viscut com a barcelonista? El gol de Koeman. És del Dream Team, tio. O sigui, a partir del Dream Team t'has mort, tu. Sí, a mi m'estranya això, tio. Perquè jo sóc de la mateixa generació, el gol de Koeman el recordo, joder. Però tu recordes el 2-6 molt més, tio. Clar. O sigui, tu et va emocionar més el gol contra la Sampdoria de Koeman. Sí. Et saps on eres? Però tenies 9 anys. Sí, a casa. A casa ho recordes? Com vols que sigui si tenia 9 anys? L'àrbitre... Com vols que estigui? Vols que estigui? Pues a un bar. Treballant. Podria estar a un bar. Amb 9 anys. A un bar amb el seu pare no podria estar. El seu pare? Ah, no té pare. El teu pare portava... Sí, no ho sabem. Té pare? No ho sabem. Tens pare? Hola, sí, tant, clar. Està viu? Sí. Més viu que mai. O sigui, no el tindria. Més viu que mai. Sí. Va començar mort. Està viu, abans de néixer no estava viu. Però per tu el 2-6, o sigui... Sí, home, mola, sí, el 2-6, està guapo. O parla més el gol d'Iniesta, per exemple. Hòstia, el gol d'Iniesta, clar, el gol d'Iniesta... El que passa que el gol d'Iniesta i el de Koeman són moments, i el 2-6 és un partit. Sí, un... O sigui, cal diferenciar, veritat, crec que cal diferenciar en quin moment és el teu preferit de la història del Barça i quin partit. Jo és curiós que el 5-0 fos un meneo molt més molt espectacular i en canvi el 2-6 es recordi... Perquè és allà. És allà. Perquè és allà. Clar. Sí. Partit de Copa del Rei de... Copa del Rei... Juganchitos, Barça Atlètic de Madrid. Mister Chip. Ah, sí. Vale. Gol de... Macanudo Pizzi, no? Dius. Pizzi. Macanudo, Quatre gols Ronaldo. T'agraden els clàssics a tu, eh? Pàntics. Ets molt de capa, gols, eh? Molt de capa. Meiva i capa. I Vítor Bahia va fer, crec que, 7 cantades en aquell... Bueno, va acabar plorant. Sí, sí, bueno, diuen faltaria. Que aquell dia va plorar Vítor Bahia. Només faltaria. I el pitjor moment... I el pitjor moment... Bahia de llàgrimes. Bueno, hi va. Va titular. Esport. Quin seria el pitjor moment, com el 4-0 Atenes, poder? Perquè allà és on s'acaba el Dream Team. Sí, bueno, allò... Jo he vist molt Kluivert. No m'agradava gens. No t'agrada Kluivert? El pitjor moment és Kluivert. Manchitos! Però si Kluivert és un artista... Era pura classe, Kluivert, tio. Tu eres pro Saviola, eh? Tu que eres Saviola, eh? Saviolista. Tampoc, però... Rivaldo. Sonny Andersons. Jo vaig estar a la xilena de Rivaldo, allà al camp. Ah, sí? Va saltar al camp? Sí. Va saltar al camp, eh? En sèrio? Sí, sí, va haver-hi invasió de camp el dia del 3-2. Vam quedar quarts a la Lliga, també. Sí, però bueno, al final s'han de celebrar aquestes coses. El teu pitjor moment, quin seria, Magí, el recordes? Sempre ara. Com a barcelonista? Ara. El moment sempre està per venir. No, ara, t'ho juro. No pot ser. Tio, que se'n pot anar a la merda. El pot desaparèixer el Barça? Això és veritat. Però per què? Per lo del Negreira, dius? Sí. No, ens hem enamistat amb la UEFA. Bartomeu va tenir la brillant idea de començar una campanya contra la UEFA. La idea d'enamistar amb UEFA. La Porta ha seguit amb la Superliga. Hem fet un follow a Facebook. I ara aquesta penya, si els dona la gana, es troben de sobre el Barça, que avui dia el Barça a la UEFA li dona 4 duros. Puc fer una pregunta a Jordi Canchito sobre el tema Negreira? Tu creus que som l'únic equip de la Lliga Espanyola que estava untant el pavo aquest? Tu creus que Canchito té la informació? No, li pregunto. A tu et sembla lògic. Però el Barça no li donava pasta amb un periodista d'aquest... A Marçal Lorente. També. Però tu li has preguntat si ho sap o si ho creu. Si tu creus, estàs una mica al cas del cas Negreira aquest, no? Estàs una mica al tanto. Sí, que li van donar pasta durant 17 anys. Jo et pregunto, a tu et sembla verossímil una realitat en la que el Barça sigui l'únic equip que està subornant... Fixa't que és una pregunta en forma... Calvo com barba. Jo crec que no, si el món està fet una merda, és ple de màfies. Només que hi ha màfies de merda. Ja home, màfies, aquest món és una merda. A Viladecans hi ha màfies? Jo espero que no. Sí, hi ha gent bona i tranquil·la i hi ha un ajuntament. Aquí hi ha Viladecans, carxofes. No, però Viladecans és perquè es diu, no? Viladecans. Sí, més o menys és el Prat. És el Prat, la carxofa, i el pollastre. I hi ha mucho muchacho, també. Mucho muchacho. Prat, exacte. A Viladecans no hi ha cap raper, sóc el millor de la història. I l'únic?
Deuen haver-hi alguns, però m'és igual. Està segur que ets el millor rapero de Viladecans? Jo crec que no, però... Bueno, el rap, al final, què? S'hauria de mirar. El rap és subjectiu. És molt... El rap... Tio, Jordi, no et compromets amb res. Allò, no, però allò que deien, qui toques la guitarra... Abans tothom tocava la guitarra. Tothom fa rap. Això és veritat. Andreu, ens estaves preguntant el pitjor moment de... Ah, per tu, també. Ho vols saber. Tu havies preparat, eh? No, jo te'l dic ara mateix. Digue'm. El pitjor moment... No, però puc dir un pitjor moment que vist en perspectiva és realment el pitjor moment? Sí. El pitjor moment de la història moderna del Barça, que per tant és la meva, és el moment en què Sandro Rosell guanya les eleccions a la presidència del Futbol Club Barcelona. Molt ben vist. En aquell moment potser no ho agafes com a pitjor. És el pitjor... No. Però ara sí. Bueno, ja, jo ja intuïa, sí, no, era un avançat. Quan tu vas fer campanya per Jaume Ferrer. Jaume Ferrer. Era voluntari de Jaume Ferrer. Ara Jaume Ferrer es faria voluntari. Està al Congo. Jaume Ferrer és el millor rapero de Viladecans, probablement. Manel, el teu pitjor? El 8-2 contra el Bayern de Múnich, perquè jo estava en un càmping del Delta de l'Ebre. Però és que ara és pitjor. Ara és pitjor. Perquè ara tenim tot això que heu dit i lo d'ara, saps? Per acumulació és pitjor. Jo, el pitjor moment, que ja com pregunteu a mi, va ser el tamudazo, que vaig plorar. Vas plorar. Sí. Estava al camp. Wow. Sí, sí, vaig plorar. I Jordi Canchitos no li pregunto. Ja m'ho ha dit. Què t'ha dit? Patrick Kluivert. El pitjor moment. Sí, sí, és Kluivert. Kluivert. És una persona. El pitjor moment és una persona. Jordi Canchitos, ell... Tu que ets del Dream Team hauries de dir la final d'Atenes, tio. Que però això... Sí. És on es va acabar el Dream Team. Tu estaves aquí. Tu ho acabem de comentar. Ho ha dit l'Andreu. Ho he dit jo, tio. Ho has dit tu. És tremendo, això, tio. Quan ho has dit? Pues quan li he preguntat. Avui? A veure, l'època Serraferrer, sembla que era... Ui, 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 te n'estàs anant... Hòstia, és veritat, molt gris, això. Fendem. No me'n recordava que és Serraferrer. Te n'estàs anant... Ell ha anat al 4-0 a Atenes, eh? Una cosa, és que acabes de treure alguna molt gordo. Jo no me'n recordava que aquest senyor havia sigut entrenador de l'Aix. Aquest senyor em pinta de funcionari de la DGT. Antic, no? Antic. Senyor que roba bolis. Radomir va jugar a veure... Senyor que roba bolis a la final. Serraferrer, fill de puta. Torna tots els bolis que sembla. Torna tots els bolis que ha robat. Torna tots els bolis que ha robat. Jordi, hi ha en aquesta cançó... Com es diu aquesta cançó que hem sentit? Rap. Ah, de veritat? Sí, tio, si tu ara poses rap a Spotify, igual et surt això. Ets un manta, tio. Rap, què vols que digui? És un manta. Vale. Vas de cara. Tu parles de l'ull per ull i dent per dent d'Adrià Puntí. Sí. Quin homenatge creus que li hauria de fer Catalunya a Adrià Puntí? Crec que el tema està oblidat, Adrià Puntí. Sí, com si... Bueno. Quin homenatge creus que se li hauria de fer a Adrià? En vida, eh? Els homenatges s'han de fer en vida, sempre, eh? Ficar-lo allà al Colón, treure el Colón i ficar l'Adrià Puntí. En estàtua. Viu. En estàtua, sí. O a ell. Viu. Que indiqui cap a on li surti la polla. Que ensenyar el que vulgui. És el teu artista preferit? Sí. Sí. Català? Sí. Sí, eh? Sí. Teu Manel, català també? Català i internacional. Sí, el meu, sens dubte. El teu també. El meu, sens dubte. El teu, Andreu, també? Estaria català, allà, eh? Estaria allà, perquè crec que Guillem Gisbert està... Detallets, no? No, Guillem Gisbert crec que està... No sé qui és. No saps qui és Guillem Gisbert? No. És el cantant de Manel. És el del Manel. Ah, vale, vale. És el millor rapero de... El teu artista... És que això m'interessa. El teu artista català preferit. El teu és Quimi Portet. Sí. El teu és Quimi Portet. Ah, bueno, vas bé, aneu bé. I el teu és Mucho Muchacho. Català o en català? Ah, no, bueno, clar. Estopa, si fiquem Mucho Muchacho... Que parli català, que canti català. Ah, que canti català. Jo és Adrià Puntí i Jordi Canchicos. A por Roger Mas, et diria. Ell també agrada molt. Sí, passa ganx. M'agrada molt, ganx. Sí. T'has buscat informació? No, estic mirant quina plantilla manegava Serra Ferrer, perquè em fa l'efecte que tenia plantillot. Va. Què passa, Aleix? No, que li ha fet gràcia, això. Roger Mas, el puto amo a Catalunya. Sí? Sí, també. Volia molt que fes un tema amb Roger Mas. Ojalà, bueno. Podem fer una crida? Robert Enke. Sí, no, calla un moment. Podem fer una crida perquè vagi amb Roger Mas. I a Vall a Vall el coneixes? No, bueno, el conec de... I una col·laboració? Un featuring? No voldrà ell, home. Sí. Home, sí. Vall a Vall. El món del rap és que cadascú va a lo seu i ja està. Però tu tens cançons escrites que no has publicat encara? Jo tinc un disc allà, ficat allà, com bon català, no les treguis, que aquestes han d'anar bé en vídeo. Ah, i vas administrar. Jo tinc moltes, tinc moltes cançons. Tinc discografia de 15 mixtapes al banc, ho podeu veure al Bandcamp, no? Tu no dius cançons, eh? Tu dius mixtapes tota l'estona, eh? No, bueno, hi ha mixtapes i ara faré un... Tot és el que he fet, tot el que he fet fins ara és com una maqueta gegant. Uau. I quantes... O sigui, no t'atreveixes a anar en sèrio, tio? No, sí, no. No, estàs administrant. Jo t'he pillat. Una maqueta gegant. Estàs administrant tot el que tens. Escoltem una d'aquestes que té tantes, escoltem-ne una altra. La merda. Aléjate del calvo con barba, bailando reggaetón en una disco de pachanga. Aléjate del calvo con barba, y si lleva un pendiente mejor huye pa' tu casa. Todos los calvos con barba deberían estar encerrados en casa. Todos los calvos con barba deberían estar encerrados en casa. Calvo con barba, calvo con barba.
Home, per això... Posa-la tota, deixa-la tota. Sí. Deixa-la tota. Són 48 segons. Tiene el cabello del revés. Tiene el cabello del revés. M'agrada molt. Ja està. S'ha sorprès. Ah, és això, la cançó. Sí. Bueno, no l'hem tallat nosaltres. No, l'han tallat, em sembla. Són 48 segons. O sigui, jo vaig fer la cançó un minut i després per Spotify la vaig fer més llarga perquè no cabia. En un minut es veu que no pots ficar a Spotify. Calvo, vaig fer més llarga, vaig dir otra vez. Ja he de dir, que... Calvo, com va. Ja he anat avui a YouTube a escoltar-la i t'ho he comentat abans. M'ha saltat un anunci d'implants capilars abans de la cançó, t'ho juro. Ja està a punt de 50.000 visites, eh? Epa. Oh, ja, avui ja com... Avui ja està, bueno. Alerta. Bailando reggaetón en una disco de pachanga. Aléjate de un calvo con barba. Y si lleva un pendiente mejor huye para tu casa. Es que el Manel es que es exactamente barba. El Manel es el pendiente. Sí. Calvo con barba. No, i aléjate de, la, de él si lo ves en una discoteca. També aquí en què, o sigui... I hauria d'estar a casa seva, també. Per jo entendre el teu moment de composar cançons. No? En quin moment, aquest? No, perquè va ser una idea un moment i vaig dir, ah, la gravo i ja està, i la pujo i ja està. Perquè tu saps de... Sí, tu controles la moguda... Productor, eh? Ja m'entén, Pro Tools, aquestes merdes, no? El lògic, el lògic. El lògic. Però les bases són teves. Sí, quasi totes, algunes són robades, però... De qui els hi robes, vull dir? De gent, de russos. Russos, eh? Sí, a Rússia hi ha molt de... S'ha de robar, no? Perquè si, no, si robes per aquí, et de, oye, es que me ha robado la base. I bueno, pero estaba en internet, ¿no? L'has puesto en internet, ¿no? Tu, amb qui parles castellà? En castellà, sí. Amb qui parles castellà aquí? Amb els russos. Amb el rus, amb Jordi Ganchitos, Jordi Ganchitos està defensant Ucraïna a la seva manera. No, però Jordi Ganchito és una cosa. I si després ve un tio i agafa el teu calvo con barba i agafa el teu calvo con barba i fa alguna sobre el teu calvo con barba, llavors no diria res. Denunciat perquè està a l'esgai. Ah... Clar, que ràpid que és aquest tio, eh? No, és que sembla que estiguis a la parra com un amic a la lluna de València i no, eh? Que fumes, que fumes tens porros? Tens els dos peus a terra, eh? No. I has fumat mai porros? No, no li fa algun falta. Cop, però no. No, els seus, no. Els seus cinc temes més escoltats a Spotify són Spiderman, Calvo con Barba, Hippies Acosadores, Pachamama Padre Sol i Pantalón Vasco Català. Ah, aquesta és bona. Pantalón Vasco Català, què és? El rotllo de calor? El rotllo, de calor. És... El rotllo que tenen a la muntanya, que tenen... Que tenen... Vasco. Canvia de clar, okay. Oh, Vasco. Jo moltíssim. Parlo de Catalunya, però... Jo dic les cinc cançons i ella l'última diu, aquesta és bona. Les altres quatre són una puta merda. Ara... No, Hippies Acosadores, amb mi amargo. Quina cantarà, saludos. A final del programa cantaràs una cançó, no? Quina faràs? Faré una improvisació o alguna cosa. Representando. Freestyling? Jo sé, jo faig una mica d'improvisació. Des de Viladecans. Però qui representaràs? Quan, perquè sempre, a vegades els carbeus abans deien representando... El rap català. El rap català, perfecte. Escolta'm, ara perquè ara, per exemple, hi ha molta gent que ja s'ha enganxat a tu. Concerts que tu pròximament tinguis previstos fer. Bueno, una a Madrid. Què dius? Una a Madrid. Sí. És que no saps mai si parla en sèrio... No, sí, és veritat. A Madrid. És el Carlos Marial del rap. No. A on? A on? A la sala Salamandra? No, a Madrid. La sala Salamandra està a l'Hospitalet. La sala més petita que hi ha, perquè... No sé, és un ascensor. Van trucar i, bueno, pagues, eh? Sí, pago. Però tu faràs el calvo, com barba. Diner, faré... Paguen ells, vale. Paga, sí, home. No havia identificat els interlocutors. Clar. Ara ho entès. Però... Faré una mica de totes les cançons que tinc. Què pot durar 200 concert? Cançons. 200? Tens literalment 200? Sí. Però tu ets el Bob Dylan del rap. És que la gent... Home, ets prolífic. Treu el mòbil. Prolífic ets, eh? És molt prolífic. I qui et tira les bases? Vull dir, un DJ? Disjockey. Bueno, però encara no ho he plantejat. Pinxa discos. Home, però t'has de pillar un tio a darrere, no? Que faci les coses, no? Però quants concerts has fet, jo? No, jo només he fet un. A on? L'altre dia, els experts, aquell, el... Com es diu? El... Ah, el desconcert. El desconcert. El desinformat, no va ser. Organitza aquí el Guillemino, que ens ha vingut a veure aquí. El desconcert. I com va anar? Molt divertit, el desconcert. Tio, però tens algun e-mail on, o la gent que hagi d'escriure per fer concert? La gent és poc sèria perquè escriu per Instagram, allò d'allò... Això, tio, dona un contacte. Dona un mail o dona algú perquè et puguin contractar. Tinc un que es diu Negocios Ganchitos. No, sí, no, que és veritat. negociosganchitos@gmail.com negociosganchitos@gmail.com Però el Gmail queda lleig, no? També t'has de ficar com un... Sí, ara no, no siguis irònic amb la teva pròpia carrera, home. No, que no. Si ara imagina que la gent s'està interessant, on vols que et vagin a buscar? Tu, a l'Instagram?
diria, centralitzes les coses allà. Sí, anar a l'Instagram o millor negociosganchitos@gmail.com i no propostes estrambòtiques, no, és que no tenim dinero, però... No, o sigui, no, no. Tu t'has posat Jordi Ganchitos, però ara et poses en plan, no, per no, favor, no, coses rares, no. No. I tu? Jo sóc un artista seriós. Però tu... Una hora i mitja l'omples. De concert? Sí. Hòstia, veure... Sí, bueno, sí. Sí, cançons hi ha, sí. Però una hora i mitja ja la gent no aguanta, eh? Què fas, una hora? L'Escarmiento va fer. L'Escarmiento quan va fer. Una hora. La Maria... No, saps què necessites? Necessites sorpreses. Algú que a mig concert... Vaya, vaya. Què passa aquí? Pum, una col·labo. Pum. Pum. Algú. Jo no sóc gaire de col·labos, perquè som molt pesats amb les col·labos, tothom col·labora entre si... Home, clar! No t'agrada, eh? No t'agrada. Bueno, doncs, pues, Maria Escarmient... Jo li dic la Maria, ja, perquè... He enviat un mail a Negocios Ganchitos i funciona. Sí. Va fer... Menys d'una hora, tio. Va fer menys d'una hora, l'Escarmient, però bueno. Escolta'm, bueno, és que... Negocios Ganchitos és un nom increïble. Sí. T'hauries de dir sí, com a rapero. Negocios Ganchitos. Negocios Ganchitos, no, així, la discogràfica. Escolta... Has quedat a la discogràfica. Tanquem tertúlia, perquè és que quan... Ja la vols tancar? És que quan no, tu passes bé... No, no, és que quan tu passes bé... És com un director d'orquestra que sí, fas així. Tanco, zip. I passem a la secció dels dos calvos com barba. La Sotana no seria possible sense els seus mecenes. Fes-te'n a patreon.com/lasotana. Calvo com barba. Pam, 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 pam. Calvo com barba. Calvo com barba. Que per ser el videoclip... Surt un... Bueno, és tu, no? Vaig robar un vídeo d'un... Ah, vaig robar un vídeo. Però li pinten a un calvo al cabell. Sí. I queda de puta mare. Jordi, estàs ja robant per vici una mica? Com? És que jo vaig passar una època de la meva vida que robava coses sense que les necessités. En plan, anava un bar i robava un centret. Ah, a mi em va passar això amb mentir. A mi també. Mentia de dir... Sí. Perquè puc. Com els rics, com els rics. No, per què compra això? Com a privilegi. Jo menteixo perquè puc. Com a privilegi. Ho feia amb els meus pares, en plan... Sí. Anava a una discoteca i em preguntaran on has anat. Jo deia un altre. Del costat. Sí. Jo deia, on estaves? Clar. Comptes del bar aquest, el del costat. Per esport. Podia mentir. Per esport. Sí, sí. Bueno, què heu fet? Per no perdre la pràctica. Què heu fet avui? Explica-ho tu, Magí. Explica-ho tu, que tens més gràcia. No, explica-ho tu, que tens més veu. Val, tu ets un rapero, en principi ets un rapero. Sí, vale? Això et creurem, en això. Sí. Llavors, nosaltres volem comprovar quin tipus de rapero ets, perquè tu saps que hi ha molts tipus de rapero, i es diu que a Catalunya tu no pots ser un OG, tu no pots ser un rapero xungo de veritat, però nosaltres creiem que sí. Val? Nosaltres creiem que sí. Llavors, el que farem és, t'hem preparat un test, associant una mica el rotllo que hi ha de raperos dels Estats Units, i fent com una com traslladar-ho a situacions que es podrien viure a Catalunya, i donem unes opcions, tu has de triar quines opcions. Llavors sabrem si tu ets un toyaco, que es diu? Toyaco, sí. No? Què és si un toyaco? Un toyaco és un blanquet que va de xungo, però en el fons és un... El que són tots els raperos, quasi tots. El Porta aquell, per exemple. Per exemple. Bueno, és un pijais... Defensa de Porta? Defensa de Porta? No, no veia defensa de Porta, però a vegades hi ha raperos que van d'una cosa i són toyacos, també. Per exemple, vale, ara... Vale, vale. No, mullat. Mullat, un bif aquí. El Nach Scratch, no, per exemple? Bueno, és que és lo típic, ficar-se amb Nach Scratch. No, és que no sé, jo dic noms. Sí, el Fatu, no? És que una cosa és... El Fatu. Una cosa és rima. Sí? Saber rima, i una cosa és ser rapero. Perquè pot ser rapero... una altra persona que no faci rap. És veritat, això? No és Miquel Martí i Pol no era rapero. Però... No, i rimava paraules. No era rapero, però... On està la fila línia, no? On estem anant? No és el mateix, no és el mateix tenir un piano que ser pianista. Això mateix. I no és el mateix tenir un fill que ser pare. No és el mateix tenir el sida que ser sidos. Això és veritat. No, sí que no. No és veritat. Com que no és el mateix? Sigue el mateix, sigue el mateix. No, l'UVIH... Toyaco. Toyaco. Pot ser un toyaco, pot ser un rapero. Aquests raperos, com... Brasses, no? Que volen educar la gent jove. Nach Scratch. Los chicos del maíz. Una mica xarauts, com diuen al Campbell Cutter, xarauts, Pau Llonc, des d'aquí. Qui? Pau Llonc. Andreu, no ho entendràs. Pau Llonc, és igual. Tu no pots estar parant el programa cada vegada que no... No, perquè estic pensant amb la gent. O pot ser un rapero, un tio realment xungo, un real OG, vale? Que és el que nosaltres apostem que ets, però ara ho sabrem. Llavors... Són quatre situacions. Vale. I tens tres opcions. M'estic enrotllant molt. No, ja està, ja ho expliquem bé. Primera, any 2018... Com sabràs, el Festival de Coachella va acollir l'actuació d'un holograma de Tupac Shakur. Val? Tots recordem aquell moment. Tupac, tu ho recordaràs, Joel. Tupac va ser assassinat l'any 96 quan sortia un combat de boxa a Las Vegas. Llavors, anem a una situació similar a Catalunya, que et podria passar a tu. Et truca el Canet Rock i et proposa fer un duet amb un holograma del gran pioner del gangster rap català, que és el D-Sop.
Home, el Tiso. La dada curiosa és que el Tiso està viu, de veritat, i treballa a Correus. Sí, vale? Treballa com a carter. A Cassà de la Selva. A Cassà de la Selva, concretament. Xarauts Tiso, també. Eh? Xarauts Tiso. Llavors, què fas? A, acceptes per la pasta, per estar ben pagat. B, rebutges. Llavors, els hi proposa el del festival, que et deixin fer... Et deixin un stand per fer un taller que es diu Aprenem a superar el dol amb rap. I 15 persones moren, però de vergonya. Vale. O C, tu dius, això és una farsa intolerable, llavors tu vas a buscar el Dissop i l'esperes a la sortida de la feina i quan surt li fots 4 tiros, el mates i actues, però no amb l'holograma del Dissop, sinó amb el cadàver del Dissop. Xunguíssim, però això, Però empalat, no, saps? Empalat pel cul, així. Has de triar una opció. Ja, ganxitos. Depèn, o sigui, si és un gangsta de veritat, és depèn dels calés. Ah. Epa! Està molt ben pensada, aquesta. Ha girat, Mal ha girat. Vinga, Manel. Segona situació. No parlem estrictament de música, només quan parlem del hip-hop, sinó de cultura i de història i tal. I la història del hip-hop és plena de revoltes. Últimament hi ha hagut el Black Lives Matter, l'any 92 els famosos L.A. Riots, també, aquí també tenim revoltes. Mm. Per exemple, el 24 de setembre del 2022, l'any passat, després de 2 anys de confinament, un cop desallotjat el personal per les festes de la Mercè, us en recordareu aquí a Barcelona, un grup de xavals entra a la xarcuteria La Muntanya del carrer Creu Coberta i roben un pernil. Si no m'equivoco, la xarcuteria de referència d'en Magí. És correcte. Imagina't que tu estàs allà, va fer molt de mal. Hi ha la revolta al barri de Sants, hi ha uns xavals que acaben de robar un pernil a la xarcuteria. Ho conec. I llavors tu estàs allà, ho estàs veient tot, veus les Riots de Sants. Què fas? Opció A. Et poses a gravar un videoclip amb la penya de fons. Quan sents les sirenes de policia, t'acostes al primer poli que veus i li dius han sigut els morets aquells d'allà. Això és l'opció A. Home. Opció B. Penses que és comprensible? El barri de Sants està descontrolat perquè fa poc que ha mort el seu líder, que és la Núria Feliu. Proposa als nanos fer un taller titulat Aprenem a gestionar les emocions amb rap. Et maten a cops de pernil. Aquesta és l'opció B. L'opció C és, els hi robes la pota de pernil, entres a la xarcuteria i comences a tallar-te-la amb la màquina finito que se rompa. Saps allò que és que pràcticament transparent? Encenalls. Després, tu envases el buit amb la màquina aquella en paquetets de 150 grams i en fas una cançó. Hòstia, tio. Catalunya. Catalunya? Quina és Catalunya? No, està pensant, crec, Ah, l'ull. Mosso d'Esquadra. La A. Denunciar que estan entrant en una tenda, no? Clar. La A. No. Això és... Al final és un tio d'ordre. Això és Toyaco, Això és bastant Toyaco. No, és Toyaco. No, és Toyaco. Sí, ha posat per les dues. El pobre home aquest de Sants, que ja... Clar, Tu estàs més a favor. I la Núria Feliu, home, que no li van fer res. Ningú va dir res de la Núria Feliu. Tu, Pacsacura, es va pillar una tele guapa, quan va haver el L.A. Riots. Sí, bueno, però no és el mateix, No és el mateix? No és el mateix. De moment porta dues vegades l'opció. Dues vegades Toyaco ja és. Vinga. Tu saps que a les entregues de premis de hip-hop es lia sempre? Sempre hi ha com baralles. Parlem de rock. Mira, aquí anem, aquí anem. Llavors, et posem en una situació. Tu imagina't que estem al 2034, d'acord? I hi ha uns en de rock i que se celebren a la sala petita del centre cívic de Fontcoberta al Pla de l'Estany. Perquè, Banyoles. Perquè van com un tiro, no, aquests premis. Llavors, li donen el premi Artista Revelació a un nen de 12 anys que es diu de nom Lu. Iu. I de cognom... es diu Iu, perdona, es diu Iu. I de cognom es diu Salisacs, Ferrer Salat, Samarang i Balanyà, d'acord? Tots aquests cognoms. Ja Llavors, tot i així, és un pavo que es fa dir Young Pimp i porta al front tatuada la paraula gangsta. ¿Vale? És aquest tipus de persona. El xaval puja a l'escenari molt posat del xarop aquest que porta codeïna, que prenen els traperos, que van com a locos, i llavors et tira bif a tu allà en directe, davant de tothom, no? Hòstia. I et diu que tu no tens talent i que, a més, els implants capilars que t'han fet et queden fatal i que sembles Tespín, el muñeco crecepelo, aquell que tenia la gespa, saps aquell que tu regaves i sortia? Sí. Uah. Llavors, què fas? A. T'esperes que s'acabi l'acte i l'endemà truques a Young Pimp i li dius que aquest bif el podríeu convertir en una batalla de rap en un acte a la Casa Moritz presentat per Juliana Canet i patrocinat pel Carnet Jove? No. És una versió? Bé, puges a l'escenari, li agafes el micro i comences un taller titulat No hi ha joves problemàtics, sinó adults que no saben fer servir les eines que tenen. Aprenem a controlar la ira a través del rap fins que Young Pimp t'apunyala les costelles. Això és el que faria sempre. O la C, ets massa gangsta per entrar en un bif amb un nen de 12 anys, o sigui que decideixes avisar-lo, li fots un cop de cap així fluixet i el mates.
El mates directament, llavors vas a la presó i escrius dos LPs, Brians 1 i Brians 2. Clar, no li pots pagar al nen, no? Sí, principi, literalment és la tercera opció, pagar-li al nen. Pagar-li al nen i fotre-li un oci, vés a la merda i ja està. No, però el mataries, eh? El mataria, el nen, no? Clar, o sigui, l'opció C és matar-lo. Sí, què em dones? Bueno, tu li pegues i després es mora. Vull dir, podem establir una causalitat aquí, però... poder entrar a passatar-ho, un constipat entremig, saps? I et lliures. Però guanyes una experiència. Jo crec que el més gasta... És un nen imaginari, eh? Vull dir, pots matar, si vols. Només t'interès... Jo marxaria tranquil·lament i m'aniria a casa. Tu marxes del xiu... Si tu no entres al bif, que et tira i un pim. No, el bif no, el bif s'aixeca amb els punys. Els bifs aquests del rap, això són merdes, home. El bif de veritat... Home, per tant, és l'última. Sí, l'última. L'última. Mata el nen! Què més dona que sigui un nen? Què més dona? Ha matat un nen. Última situació. Grandet per no... L'any 2022, us en recordareu, a la mitja part de la Super Bowl, hi van actuar algunes de les llegendes del rap dels Estats Units. Dr. Dre, Eminem, 50 Cent, Snoop Dogg, Kendrick Lamar, Anderson .Paak, i no sé si n'hi havia algun més. Sí, hi havia algun més. L'any 2042, a Catalunya s'intenta fer el mateix, seguint la nostra tradició d'anar 20 anys tard en absolutament tot. S'organitza un concert a l'equivalent català de la Super Bowl, que és el concurs de castells de Tarragona, que es fa cada dos anys, com diu el seu nom, a Tarragona. Com que a l'escena de hip-hop no hi ha negres, et proposen actuar fent un blackface. Et diuen, has de venir Jordi Ganchitos, t'has de pintar la cara de negre i has de cantar a la mitja part del concurs de castells. Et paguen moltíssims diners, val? Molts, eh? Tres opcions. A, acceptes. Per donar-li més versemblança, et fas trenetes al cap i et portes una samarreta de LeBron James, de quan jugava a Miami. Durant l'actuació, quan veus els teus companys blancs cantant i ballant rap, atures els concerts i els dius la meva cultura no és una disfressa. Molt ben dit. Si vale. Sí, l'opció B és rebutges i a canvi els proposes impartir un taller que es digui el blackface, apropiació cultural o gest del bon rotllet. Passo de taller, Aprenem a conviure amb el blackface. Aprenem a conviure amb el blackface amb rap. I l'opció C, acceptes, has arribat a un nivell que ja no saps què fotre a la teva carrera per ser més gangsta i et proposes matar el tio més xungo de l'escena del hip-hop. Llavors et fots un tret a tu mateix. Hi ha molta... Guaco, la A. Què dius? La paradoxa. Em sap molt greu dir-te, Jordi Ganchitos, no sé si em sap molt greu, no sé si et sap greu a tu. A ell no li sap greu. Però està claríssim que... Toyaco, les opcions que han sortit... Jo soc el més toyaco del rap. Jo sóc el més toyaco. No, però dient que ets toyaco, ja ets menys toyaco. Saps qui és toyaco? Qui? Kanye West, tio. No. Kanye West ha fet una carrera d'admetre des del minut 1 que és un toyaco i ha acabat sent el més gran. Bueno, això ja en parlarem. Per tant, ja que em parlo. Sóc el Kanye West català. Després és un autèntic desgraciat antisemita. Això, després a YouTube em criticaran, ja ho veuràs tu, eh? Sí? El youtuber, foten... He vist algun youtuber. A partir d'aquí... Has vist algun youtuber? Algun... A partir d'ara, aquesta samarreta ja no la podràs portar. Que sí, però si és, no. I tant, però si és guapíssima, aquesta samarreta. Escolta, tanquem... No, Jordi, ara jo. No l'entens, Andreu. Tu no l'entens. No l'entenc, però fa estona que no l'entenc. Magí i Manel, i arribem a l'Oriol Joan, sisplau. Si el Messi, pel que fos, t'oferís donar-te suport públic en aquesta campanya, tu l'aprofitaries? La Sotana, la ràdio en directe que t'entra pel recte. Jo crec que ara el Jordi pot descansar. Sí, ara Jordi descanses perquè no sé si t'hauràs fixat que portem, bueno, pràcticament, no sé, doncs mira, 49 minuts de programa, pràcticament tot el rato fugint de la voràgine de l'immediatès. Tu no estàs fart ja de fugir de la voràgina de l'immediatès? No tens ganes de dir, ei, jo em quedo aquí i que sigui el que Déu vulgui? Sí. Pues jo també. I llavors he pensat que al Jordi Ganchitos li interessarà no marxar del programa sense ni que sigui quatre pinduletes d'informació que realment estiguin relacionades amb la voràgina de l'immediatès. En aquest cas, Jordi, poliesportiva. Fa estona que no t'escolta. No t'esperis notícies de... Ai, has desconnectat. No, no estic escoltant. No, estàs fent alguna cosa. Sí. No, perquè tenia fred, ara. Jordi, ets poc pelut, Ets un tio, m'encantaria... És un llangardaix, pràcticament. Tenia fred, ara. És un amfibi. Posa't el jersei tranquil·lament, Jordi. Sí, sí, sí. Després de que t'hagi retret que te'l posessis, et diu que te'l posessis. Sí, no, posa't-el. No, però ara esperarem tots que es posi el jersei. No, és que tu... És broma, Jordi. Va, què fas? Em veig obligat... Estic fent els collons ja d'aquesta secció, però em veig obligat a fer-ho més que res perquè ho tenia escrit des de la setmana passada. Fot la música, però, Aleix, quan tu pensis que està forta, més forta. Primer titular de la tarda. S'obre el taló i es veuen, Andreu, 30 gordos barallant-se per una cosa que no es menja. Què és? Què és? Efectivament, Andreu, toca parlar de rugby. L'esport més fatty-friendly dels que no es poden jugar en un bar,
perquè diumenge, Andreu, després de 7 anys sense jugar cap partit no oficial, Manel, la selecció catalana de rugbis per fi va tornar a jugar un partit no oficial. Bueno, hi havia moltes ganes en el món del rugbicat de tornar a jugar un partit no oficial. De veritat, Andreu, que era una cosa que tothom estava demanant. I és que quina alegria, quin orgull, pell de gallina, Andreu, sí o no, quin gust dona veure un altre equip d'esportistes catalans que s'han de pagar hasta la samarreta defensant amb orgull les quatre barres en una altra patxangueta folclòrica, sí o no, Andreu? Fa molta il·lusió. I més, si és per celebrar la frigodedo d'un segle d'història que compleix enguany la Federació Catalana de Rugbi. I és que sembla que fos ahir, sí o no, Jordi Cancitos? Sembla que fos ahir. Sembla que fos ahir, Jordi Cancitos, però fa ja 100 anys, Jordi, que va arribar a Catalunya la primera pilota en forma d'òvul vaginal contra la candidiasis. I des de llavors, Catalunya ha sigut un país que sempre ha estat jugant a rugbi. Sí, a rugbi. Jo no he dit res. I és que sembla que fos ahir, però ja fa 100 anys. Jordi. I com no podia ser d'una altra manera, perquè Catalunya és a efectes pràctics d'una regió d'Espanya, Jordi, la Fede Catarru, que és com he batejat jo la Federació Catalana de Rugby, ha volgut celebrar-ho per tot lo baix amb un partidet amistós contra Suècia, que també, com no podia ser d'una altra manera, s'ha celebrat el míting Cap de la Fuixarda. Andreu, al Camp de la Fuixarda, al vell mig de Montjuïc, on segur que ha despertat la curiositat dels senyors que van allà a fer-se mimitos al culete entre els arbustos, Andreu. Que qui ha guanyat, Andreu? Qui ha guanyat? Mira, Andreu, aquestes lesions de la vida ja hauries de saber que el rugbi és l'esport on juguen 15 contra 15 i sempre guanya la noblesa, Andreu. Sempre. El rugbi és un esport tremendament noble. Noble? Noble. No preguntis qui ha guanyat, Andreu, perquè ja t'acabo de dir que el rugbi sempre guanya la noblesa. I saps per què? Perquè es peguen i no s'enfaden. No s'ho prenen personal, Andreu. I saps per què? Per què? Perquè són tremendament nobles, Andreu. T'ho acabo de dir fa un moment. Estem, si anant a... Estem donant voltes sobre tota el mateix concepte. Jo, quan tingui nens, els apuntaré a rugbi, Andreu. Saps per què? Per què? Perquè vull que em surtin molt nobles, Andreu. Saps quina és la meva jugada preferida al rugbi, Andreu? No. La melé. Melé? No me l'he pensat gaire, aquesta broma, Andreu. I no deixem els esports de melé, perquè el següent esport també me le suda, Andreu. Toca parlar una setmana més de l'esport que es practica sobre rodes i sota licra. Ah, és el que passa. I és que sí, Andreu, si tanques els ulls encara ressona el grinyolar dels patins sobre el terra del Palau d'Esports de Granollers i en la ment de tots, evidentment, el record d'aquelles coreografies que tant ens van fer somiar diumenge passat els amants d'aquest esport, on competeixi qui competeixi, sempre guanya Imma Pedemontes, Andreu, l'enviada especial de TV3 a tots els pavellons de la capital de comarca de Catalunya, que de ben segur va retransmetre, si ningú del PSC hi tenia res en contra, el campionat de Catalunya de xous grans i petits. Xous grans? Sí, senyor, en el que el CPA Girona es van posar, i aquí fliparà Jordi Cancitos, el CPA i Olot, que era el favorit. Hòstia. En un autèntic duel fratricida entre les dues capitals del xovinisme catalí, que aquesta vegada va caure de la banda de les representants de la ciutat, que és tres vegades immortal, Andreu, bàsicament perquè ja està morta. I llavors potser t'han trobat, com que ja estàs mort... La frase més llarga de la història, no recordo ni quan l'has començat. I la resta ja ho saps, Manel, molta Celine Dion, molta lentejuela... I la condició sine qua non, Andreu, que t'he dit moltes vegades quina és, perquè no hi ha coreografia, sinó hi ha alegoria. Alegoria? Alegoria! Alegoria! Diu la cançó de Cirque du Soleil, i m'agrada molt que em treguis aquesta comparació amb el Cirque du Soleil, Andreu. M'agrada molt perquè si el Cirque du Soleil és com si deixessis volar la imaginació, no? Sí. El patinatge sobre patins en grup de Catalunya també és com si deixessis volar la imaginació, però com si la imaginació fos un colom sidós de Barcelona que s'acaba de morir per sobredosis de risquetos. En tot cas, Andreu, felicitats, sí senyor, al CPA Girona, que situa com a club dominador de Catalunya, d'aquesta disciplina, que Jordi ja ho saps tu, que diuen que és com si l'esport i la dansa fessin l'amor i els hi sortís un fill... Subnormal. Subnormal, efectivament. I acabem, ara sí, Jordi Cancitos, i ho fem sense deixar el patinatge, però canviant les rodes, parles? Cuchilles, cuchilles, amb aquest titular. Hi ha un català, que hi ha un català patinant a Cuchilles, central d'imatges, Sergi Cuchilles? No ho sabem. Efectivament, Andreu, passem del fred dels pavellons sense calefacció de Catalunya Interior al fred, espera que se m'ha mogut això amb el cable, al fred de gel del Campionat Mundial de Patinatge de Velocitat sobre gel que s'ha celebrat a Heerenveen, la ciutat holandesa que es pronuncia Heerenveen, però s'escriu Heerenveen, com si ho hagués transcrit algú escoltant com ho deia el Narcís del cor de la ciutat. No, vinga tots cap a Heerenveen! Un moment!
Eren ben bé 12.000 persones. Ui. Les que es van donar cita a la ciutat del País dels Tulipans. Tulipans? Tulipans? Tulipans has donat crèdit? Que es mereix el nostre millor patinador sobre gel? Qui? Pregunto. No. Li penses donar crèdit? Sí. Jo sí. Jo sí. I el seu nom és Nil Llop. Apunta't aquest nom, Andreu. Nil Llop, un nom i cognom que semblen sortits d'un brainstorming entre pares i mares de l'esquerra independentista per saber quin seria el nom i cognom més de l'esquerra independentista possible. I guanyaria Nil Llop. Nil Llop, Andreu, és un patinador sobre gel nascut al Prat de Llobregat, que és com tu, una història de superació, Andreu. M'imagino el xaval entrenant entre carxofars, no? Amb els patins de gel, evidentment, després pots patinar el que vulguis. Si pots patinar allà, vaya a Billy Elliot, no? Vaya Ander Mirambells de la vida. Però mira'l, ha quedat 21è del món en una disciplina històricament dominada pels escandinaus i que a mi em fa moltíssima gràcia perquè el patinatge sobre gel, sí, de velocitat fan servir per agafar aerodinàmica la mateixa posició, vale, amb els braços endarrere. Aviam. És la que fan servir els iaios, sí, quan passegen observant coses. Sí o no? Braços a darrere. No sé per què, però m'està incomodant moltíssim. Imagina't a mi que estic xorrejant. Andreu, no t'ho creuràs, però no tinc ara mateix cap altra notícia. Doncs pues tanquem-ho aquí. Del món poliesportiu. Tanquem-ho aquí. Jordi Cancitos, estàs informat? Molt. Perfecte. Fins aquí. La Sotana. Ai. Més enllà de l'esport, només hi ha futbol. Un moment. És funky. Crec que s'ha de subratllar patinatge sobre patins en grup. Sí. Patinatge sobre patins. Una cosa, no hi havia d'haver un freestyling? Aquí? Sí, però ara tenim quiz i freestyle. Què voleu primer? Freestyle! Fem el quiz i acabem a lo gran, eh? Sí. Jordi, tu portes bases, no? Per després freestyle, sí, al mòbil? Sí. No tenim nosaltres de bases. Jo puc fer un beatbox, eh? Tens farses fer? No. Tinc base, però... No ho sé. Però què faràs? Quina tens alguna base, tu, Aleix? He fet un llibre, ara, no? No, però què té a veure, això? Calla, deixa'l parlar. A veure on vols arribar. Sí, bueno, però què? Podria agafar el llibre... Sí, home, agafa el llibre. I què vols fer? No sé, una improvisació. Dóna-li un llibre. A partir del llibre. Primer fem el quiz i després fem el llibre. Dóna-li un llibre perquè ell vagi veient. Dóna-li un llibre. No, però ell m'ha dit que improvisa. Dóna-li un llibre, regala-li un llibre. El favor de donar-li un llibre. Ara t'agrada, regala-li un llibre. No, jo vull que ho faci... És que no li donaràs el llibre. Quan li toqui... Jo aquest tio crec que és el de lo millor que ha sortit de Catalunya últimament. Però el quiz que he fet, Jordi Ganchitos... Ganchitos està flipant. Jordi, el quiz que he fet... Jo no sabia de què fer el quiz, avui. Sí, és igual. Llavors, he escoltat la teva cançó i he dit Pinto, doncs pues faig el quiz de Pinto. Valdemoro. He fet el quiz de Pinto. Vale, sí. A tu t'agrada Pinto? Musicalment, no. No, musicalment, no. Com a porter, tampoc. Sí. Com a porter, sí. Tampoc. Manel, comença per tu. Com el Busquets, porter. Imaginacioni. On ha posat alguna de les seves produccions? A on l'ha col·locat? José Manuel Quinto, ara veurà rapidíssimament on l'ha col·locat. A un anunci de Red Bull. B, al documental Match Day d'Amazon. C, a la Vuelta a Espanya del 2019. Opa. O D, a una pel·lícula de Hollywood. Són totes quatre possibles, eh? Sí. A la Vuelta. A la Vuelta a Espanya 2019, José Manuel Quinto, una de les seves produccions. No! Tonto! Tonto! El Match Day, home. No, és pel·lícula de Hollywood. The Fast and the Furious. Ah, Fast and Furious. Fast and Furious. The Fast and the Furious. Una producció, sí. Pinto, Guajín, Maquinaciones. Sí. Quina d'aquestes cançons és seva? Quina d'aquestes? Quina d'aquestes cançons és seva? A, El frío me trae malos recuerdos. Mm-hmm. B, Una noche en el coche. Mm-hmm. C, Esfuérzate. O D, Siente que estás vivo. Esfuérzate. ¿Esfuérzate? Esfuérzate. José Manuel Pinto. Al menos un tío capaz de hacer una canción que os diga Esfuérzate. Sí. ¡No! Siente que estàs vivo. Siente que estàs vivo. Hi ha penya que no ho sent, sobretot als morts, no? No, clar que això no ho saben. Magí García, quin d'aquests premis ha guanyat José Manuel Pinto? A, un Mundial. B, un Grammy Latino. C, un Premi Enderroc. D, les claus del seu poble natal, el Puerto de Santa Maria. Molt més fàcil que la que ens ha fet a nosaltres. Sí, perquè n'hi ha dos que sou... Perquè, dos que sou, perquè ja li fa fàcils al Magí, perquè sap que... Bueno, pues no, clar, ara fem el joc aquest... Va, Magí! Va, Magí! Me les pots tornar a dir? Un Mundial? No paren, no paren. Un Mundial? Es volen ficar aquí, saps? Sí. Volen tenir un pis aquí. Rent free. No, i a més ho aconsegueixen. Un Mundial?
un Grammy Latino. D'on és Pinto, perdó, però d'on és? No li pots dir. Canari, gaditano, no? Canari, canari. Però si t'ho he dit... Espanyol, vale. Un moment. Jo pensava que era... Tu has escoltat el que t'ha dit? No sé si és canari o andalús. No, perquè és el tepictiu que tu penses. Aquest tio és argentí, és espanyol. Però tu has sentit el que t'he dit? Canari o Jerez. Tu has sentit el que t'he dit? És de la Seu d'Urgell. Aviam, he dit un Mundial, un Grammy Latino, un Premi Enderroc, ho he dit, les claus del seu poble natal, que ja et diu d'on és, el Puerto de Santa Maria. És molt fàcil, eh? Les claus. Del seu poble natal, el Puerto de Santa Maria. Home, un Grammy Latino no ha guanyat, no me jodes. No, no ha guanyat. No! Grammy Latino guanyat. Grammy Latino, ganchitos. No. Fer una producció amb Niña Pastori. No. Però això no pot ser, eh? És surrealista. Jo aquí vinc a fer les coses, en sèrio. Un Grammy Latino, no un Grammy, eh? Bueno, pero es más o menos. Pinto. No. Bueno. Es latino, només, eh? Pinto gana un Grammy Latino con Niña Pastori. Clar que sí. El titular és José Manuel Pinto, del bullying al Grammy. Clar. Creieu que el rebia o que el feia, el bullying? El feia. No, el rebia. Ganchitos, anem a per tu. No era tan fàcil, eh? No me jodes. Què feia Pinto amb 9 anys? Què feia Pinto amb 9 anys? A, escrivia poesia. B, ballava breakdance. C, fumava cigarros. D, estudiava solfeig. B, ballava breakdance. Vols guanyar el concurs? Sí. Correcte! Per tu. T'emportes el joc del programa. Grande Ganchits. El llibre. Grande Ganchits. Well played, ara, man. Well ara el que faré és donar-te... No, espera't un moment. Sí que l'has guanyat, també. No, també... Moment, para. També l'has guanyat. Estaves a punt de no donar-li. Val 30 euros, això, Ganch. No, ja. Però el que estic comentant és que el llibre no li dona... Hòstia puta, tio. No, escolta, el llibre tio, no si li... és professional. Estaves mirant el mòbil mentre estàvem jugant al quiz. Sí, però no m'enfado en directe. Amb el mòbil? Estava parlant amb una persona. Qui? Quina? Un familiar meu. No, qui? Té problemes familiars. Qui? Un amic meu, que m'estava comentant un tema de Rafinha, que no estic d'acord, i li he contestat... Vaya rata. Vaya rata. Has fet creure que tenies a ta mare a l'hospital? Quan estava discutint... Sí, tio. No, és que és molt greu, us ho diu. Ja us ho comentaré un altre dia. Com dius que sigui professional quan tu no ho ets? Llavors, el que estava dient és que no li regalo llibre com a premi per haver guanyat, sinó perquè he dit que faria una improvisació ara a través o amb la... Jo tinc molts nervis. Acompanyat del... Ganchitos, estàs aquí? Sí. Llavors, què? Dona'm el mòbil i tira una base i te la poso jo al micro i tu cantes amb el micro. No podem tirar una puta base aquí? Com vols tirar? No, si no la té, si no la té, no... Pots ficar qualsevol base, en realitat. No. Fes qualsevol base, bro. No, però tampoc és el... Ara li estàs fent una putada. Això a l'Enric no li fas. Però si vas al YouTube i poses base, hip-hop... Sí, però això a l'Enric... Això a l'Enric no li fas. Vas al YouTube? No, para. Silicon Valley. Instrumental free download. Instrumental free download. Aleix. Barça. Aleix, si vols que la busquem... Instrumental free download, Barça, fica. No, un moment. Jo no sé improvisar, però bueno. No, però tu has dit que improvisaria. Sí, però jo la meva manera de fer... Amb la polla fora dient, després improviso. No, però... En què? Amb el llibre mateix. I ara no saps. Realment, estic tan a favor que t'hagis ficat en aquest jardí. No, sí, però jo és la meva manera. Ets el meme de la bici i el pal. No, és la meva manera de fer improviso. Si no ho trobes, si no... La manera que tu improvises, quina és? Agafa que... No, la primera pàgina que trobes. No. A Monique. Jordi Pujal a Monique. Vale. Pues acabas de dir que ho tires... Ah, però l'has de ficar allà, però la tira allà. Espera, que ara la tira. Aleix, la tenim? Que estàs tontíssim, tio. Estàs un nivell de tonto. Sí, avui estàs tonto. Avui estàs tonto. Llavors, aquest llibre te'l regalarem ara. Jordi, ara aquest llibre te'l regalarem. Recordo, no?, mentre l'Aleix està buscant la base, recordar-vos que hem tret aquest llibre, que està a totes les llibreries, que val 30 euros, però és que és barato. Menys de 30, eh? Menys de 30. Està molt bé, eh? Ep! Ojo, està sonant una base. Què? No, però és xunguíssima. No, comença. Ara no. Però no l'escolto, espera. Home, clar, si no l'escoltes, com pots dir que és xunguíssima? Està guapa. Hi ha una mica d'acordeó aquí. Va. És la pitjor base que m'has ficat mai. Va, aquí. Vinga, fiquem, eh? Jukic. Jukic. Està bé perquè la... Va. Però si Neki. Va. Ei. Neki. Va, comencem. Vinga. Sandro Rossell, fill de puta. Un nou munyisme. Epi, les fica de 3 i te la fot. Soc Jordi Ganchitos, no sóc André Curri. Busquets és el millor. La veritat és que sí.
Compromisaris, són tots uns fills de puta. Ferran Soriano no sé qui és, però em sona malament. Urdangarín, ui, ui, ui. Joan Gamper és el jefe. Dembélé, és bo una mica i una mica dolent. Sí? Ei, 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 jo, Guardiola, ha sortit Guardiola. Qui ha de ser, si no? Guardiola, torna. Ah, ha rimat. Ei. L'ADN Barça no val per res. No. No serveix. Víctor Valdés. Dale, Valdés, el millor del món. Cruifisme, bueno, està molt bé. És el que sé. Alexia Putellas, dale, t'han donat molts premis ja, eh? N'hi ha donat molts. Cada dia hi donen un premi. Luis Suárez, dale, loco, no muerdas. Atlético de Bilbao, està molt bé. Sixta Cambra, em sona, però no sé qui és. Segur que surt a TV3. A Monique, dale. Jordi Pujol, dale, 3%. A tots els animes, eh? Fotran fora de Catalunya. Mourinho, tampoc em cau malament. Sor Lucía Caram, no sé què fa. Didac Lee, és aquest. Catalanisme, bé. Norris, molt bo, bàsquet. Ansu Fati, bé, dale, bueno, però està lesionat, a veure què hem de fer. Reixac, bueno, no corre gaire, però també ho fa bé. El rap de Santinolla, Santinolla, eh? Santinolla. Santinolla, eh? Amb una rima. Santinolla, eh? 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 La lleva del mini el millor Ivan de la Penya. I fins aquí? Com ho feu, això? No ho sé. Amb el puny, saludo. No, no tens alguna combinació de dits, sí, d'aquesta... No. De Viladecans o alguna cosa així, la UB de Viladecans. La UB de Viladecans. No, però la UB es pot fer així perfectament. No, però això no queda gent rapero, tio. Els raperos així, toiaco, fan així, no? Sí. La L. La L de què? La L? Home, la L no ho saps. Del Morat. De què? Del Morat. Del Morat. També podria... Jo soc de la L, eh? Vale, ah, sí? Vale, fins aquí, apaguem aquí el programa. Manel Vidal, moltíssimes gràcies per venir. Joel, no, moltíssimes gràcies. Magí, moltíssimes gràcies. Ganchitos, moltíssimes gràcies. Gràcies. Proper concert no en tenim previst cap, eh? No, vaig a Madrid. Sí, soc internacional. És internacional. Indústriesganchitos@gmail.com. Negociosganchitos@gmail. Cosa sèria. Cosa sèria. Moltíssimes gràcies a tots i moltíssimes gràcies a l'Aleix, perquè avui ha estat als piuets. Moltes gràcies, Aleix. Eh? La setmana que ve. Adéu-siau. Xau, xau. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, La Sotana. Yo creo que hoy se ha dado un espectáculo malo para el fútbol, porque se demuestra que por un plato de lentejas unos mercenarios se venden. ¡Punto! Hoy, mañana y siempre con el Barça en el corazón. Ganar y ganar y ganar y ganar y volver a ganar y ganar y ganar y ganar. No están ilusos, això ho dic. És veritat, que pega, segur, eh? No, que, no sigui una, que no sigui una innocentada i posem la pota, no? La Sotana, un programa d'esports, és a dir, de futbol.